La neu caiguda a Igualada aquest dimecres no ha impedit la concentració convocada per la plataforma Som Escola davant dels ajuntaments d'arreu del país. Amb el lema Protegim el model d'escola catalana, més d'un centenar de persones s'han concentrat davant l'Ajuntament de la ciutat d'Igualada. Durant la manifestació s'ha llegit un manifest en què s'ha posat en valor el model d'escola catalana, que ha aconseguit, han assegurat, generar una societat plural, amb criteri, diversa i que sap conviure. L'amenaça d'incloure una casella on els pares i mares puguin triar en quina llengua volen escolaritzar els fills és un atemptat directe contra el model d'immersió lingüística reconegut internacionalment, garantia de la cohesió social al nostre país i de la igualtat d'oportunitats de l'alumnat. Les nostres escoles han ajudat a generar la societat actual, plural, diversa, amb criteri i amb uns principis de convivència sòlids. Un model educatiu compromès amb la democràcia, on la participació, el pensament crític, la resolució pacífica dels conflictes, el respecte a la diferència i els valors de convivència són centrals en la vivència dels infants. Per això a l'escola aprenem que tots som iguals en drets i deures i ho fem en català. I per seguir-ho fent, desobeirem quan calgui. Ens solidaritzarem i demanarem solidaritat de tots els que treballem per aquest futur. I així construirem entre tots l'escola pública, catalana i de qualitat. Per això direm ben fort, l'escola no es toca! L'organització ha celebrat aquesta mobilització davant l'amenaça del govern espanyol d'incloure una casella a la preinscripció escolar amb la que els pares puguin escollir la llengua amb la que volen escolaritzar els seus fills. Som Escola ha qualificat aquesta iniciativa d'un atemptat directe contra el model d'immersió lingüístic català.